mai la d'una altra, la que reflecteix una vida dins d'una solitud, curulla de promeses on tot és possible. S'esvaeixen els dubtes, la foscor, claror es torna, i els sols variants i múltiples cauen damunt cada mot, el cobreixen i donen força, enllà d'aquest ser-hi tan precís que s'allarga en el contingut de cada paraula clara, com és la poesia. Y ahora empezamos con un poquito, después de haber tenido al señor Pauli Collado y haber leído este poema del Día Mundial de la Poesía, vamos a comenzar con un poquito de música en la compañía que nos cantará los temas de nuestro cantautor, el señor Alfredo González Pimenta. Buenas tardes. El primer tema és de Joan de Vinjolí i es diu La Paraula. La paraula, que és el mitjà de comunicació entre els éssers humans i mai de divisió ni de fronteres. La paraula és per entendre's i no per separar. Aturada ja la vida aquí estem veient a fred. He sentit una gran crida que a benevolença convida per un camino fresà. L'ero senderia he pres tot una brancida fent un salt fora del mida sota de ment volant. Com és que m'he desvellat en una serra tan alta, tot el que miro m'exalta i parlo com un orat, eixamplant la immensitat. Un águila sobrevola, no tinc por de la sola ni de la indiferedat. I és que aquí me aporta adormit davant la taula de la meva soledat. M'ha portat la paraula. I és que aquí me aporta a dormir davant la taula de la meva soledat. M'ha portat la paraula. La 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 la.